Donàvem, benvolgudes, benvolguts. La Diada Nacional de Catalunya és, en primer lloc, una jornada de commemoració d'aquells que ens han precedit, que han lluitat, que han patit i que massa sovint han mort en defensa de la identitat catalana. Quan fa 50 anys, Pau Casals explicava l'origen de les Corts catalanes i, per tant, del parlamentarisme davant dels representants dels estats del món a les Nacions Unides, reivindicava una herència pacífica i democràtica, forjada al llarg de segles i que formen part indissociable de la identitat catalana. Els fills d'aquesta tradició tenim l'obligació de defensar-la arreu i, sobretot, de donar suport a aquells que paguen el preu més alt per haver-ho fet. La Diada també ha de ser la reivindicació de la llibertat i del nostre futur. Des de la JNC, com a joves compromesos amb les llibertats individuals i col·lectives del nostre país, continuarem lluitant per un futur on no hi càpiga la repressió. Per tot això, des de la JNC, volem reiterar que estem i estarem sempre al costat del president Puigdemont, del conseller Puig, de la conseller Comín, de la consellera Ponsatí i de totes les persones exiliades i represaliades. Moltes gràcies. Vedat. Visca Catalunya Lliure!